Els alumnes del programa Prepara't en Activitats Comercials apuren les darreres sessions de formació que els hi queden. Després de 6 mesos de classes, les 64 persones que han participat en aquesta primera edició han ampliat els seus coneixements en comerç i anglès. Ha sido un curso muy intenso, muy, muy bonito, la verdad. Nos han preparado estupendamente para todo. Y bueno, creo que salimos bastante, bastante más preparadas que vinimos. Y la verdad que sí, me voy como muy, muy, muy animada. Todavía tengo esperanzas de que, bueno, que sí, que está ahí el trabajo y lo podemos conseguir, jolines. Nos ofrecen una oportunidad que debemos aprovechar. Y eso ya está en nuestra mano. Hemos adquirido unos conocimientos y esos conocimientos tenemos que ahora aplicarlos, evidentemente. Pero bueno, salimos más enriquecidas a nivel de idioma, sobre todo, con muchas habilidades personales. Las que ya teníamos las hemos aumentado y bueno, yo creo que muy bien. Precisament, l'empresa promotora de Viladecans Style Outlets, Neinberg, ha estat l'encarregada d'impartir el darrer seminari especialitzat, aquesta vegada centrant-se en els recursos humans. Este programa concretamente les ha dado la posibilidad a todos los participantes de acercarse al mundo del outlet, conocer mejor a la empresa, conocer el proyecto y prepararse para poder aportar su experiencia, su formación y toda su capacidad profesional en este nuevo centro comercial. Nosaltres el que hem intentat és donar-los eines, donar-los capacitat, aprofitar les capacitats que ja tenien per millorar-les i que es puguin presentar en una selecció amb moltes més garanties per accedir al lloc de treball. El que es pretén és mirar a cada persona què li fa falta, què necessiten per millorar la seva competitivitat i fer-li aquest suport des de l'Ajuntament en col·laboració amb l'empresa que gestiona el centre i que, per tant, ha de contractar o ha de gestionar d'alguna manera les contractacions perquè puguin tenir aquesta capacitat de poder preparar-se millor per la selecció de personal. Aquest programa comptarà amb una nova edició que es posarà en marxa a principis de l'any vinent. Les persones interessades en participar-hi s'han d'adreçar a Can Calderón abans de la segona quinzena de desembre.